Aquest és l'aspecte que tenia l'església de Sant Esteve el dissabte al vespre durant el concert de Nadal de la Garrotxa organitzat pel Consell Comarcal i l'Ajuntament d'Olot. Concert que ja vam fer amb un altre programa, naturalment, que ja vam fer l'any passat, en aquestes dates de Nadal, que sembla que va caure molt bé a Olot. A nosaltres ens va fer molta il·lusió, vam veure que la gent ho va acceptar amb entusiasme i, bé, i ens van, bé, vam parlar i ens vam avenir a repetir aquest concert avui aquí amb un altre programa, amb la Sinfonia, programa Mozart, amb la Sinfonia Júpiter i el Rèquiem de Mozart. L'únic rèquiem i gran obra, última obra de Mozart abans de morir. L'Orquestra Amics de la UNESCO de Barcelona, juntament amb la Coral Polifònica de Puig-reig i la col·laboració de quatre solistes, van ser els encarregats d'interpretar dues de les obres més conegudes de Mozart en un escenari molt icònic de la ciutat, però amb obstacles sonors. La sonoritat de Sant Esteve és una església molt alta, amb molta reverberació, això és una pena, i ens agradaria a tots, ho hem comentat, els propis músics i el director de la coral, que potser en un futur es pogués prendre alguna mesura, si és que s'han de fer concerts d'aquest tipus, esclar. Tot i aquest impediment, les entrades es van exaurir per aquesta segona edició del concert de Nadal de la Garrotxa a Sant Esteve.